L'alcalde d'esta última localitat, Leandro Benito, té molt clar com és la platja de Canet. En Canet podem trobar tot el que és l'essència del Mediterrani en un xicotet frasco, en una platja d'un quilòmetre i poquet, però que és molt ampla, d'arena molt fina, que té tots galardons turístics, que té una qualitat d'aigua espectacular. La costa del municipi és molt xicoteta, ja que medis apenes un quilòmetre de llarg, però la zona de l'arena és molt ampla i confortable. I no és per a menys, ja que Canet rep la visita pràcticament diària de turistes, no solament de València, sinó d'altres comunitats autònomes. Sobretot en un enclave rodejat de Sagunt, molt a prop de Terol, molt a prop de València, sobretot en un enclave molt bo i a les faldes de la Serra Calderona. Perquè posseir una de les millors platges de la província de València comprèn una sèrie de tasques de conservació i manteniment molt minucioses. Durant tot l'any, passar les màquines i totes les coses que cal i que requereix la platja és un continu, tots els mesos, hivern, estiu, un continu treball de manteniment, i a partir d'ahir fem molt de cas i anant sempre molt de la mà als informes dels tècnics de costes, treballant en ells d'una manera contínua i total, i en total sintonia, perquè al final n'hi ha que respetar aquest equilibri entre turisme i buscar la platja en conservar un ecosistema que és un ecosistema viu. Però la platja de Canet no és l'única joia mediambiental del municipi. També té un altre atractiu que fa que aquesta localitat de la comarca de Camp de Morvedre siga singular. La platja de Canet de Berenguer té un dels majors cordons dunars de la comunitat valenciana, i això és un ecosistema que també és molt delicat i requereix molt de cura. I això n'hi ha que cuidar, encara que es posi un atractiu, i n'hi ha que anar en un tacte mediambiental molt més de lo que se pot fer potser en un altre ecosistema. Canet d'en Berenguer pot presumir de tindre un espai favorable per al turisme que cada any guanya més adeptes i incrementa notablement la seva població estiuenca, i que avui ha aconseguit una nova bandera blava que demostra la seva qualitat.